Anàlisi en temps real, ara, just ara, perquè pot canviar, està tot tan obert que tot pot canviar molt de pressa. A hores d'ara el que podem dir és que les dues opcions, tant la presidència de Salvador Illa com la presidència de Carles Puigdemont, estan totalment obertes. Totes dues tenen moltes opcions i s'està treballant en aquest sentit. Per tant, escolteu, no ens equivoquem. Per bé que els socialistes van de triomfalistes i intenten crear el relat i instaurar la idea de que l'opció Puigdemont és impossible, us ben asseguro que tal com estan les coses, totes dues són molt complexes, totes dues estan working on, treballant-se, i totes dues són possibles. Aquesta és la primera. La segona és, Esquerra té totes les partides, però totes són dolentes. És el problema que té Esquerra en aquests moments, atesos els mals resultats i el daltabaix en el que està sotmès. Si juga a favor d'Illa, tant per la via d'entrar al govern com no entrar-hi, perpetua l'error que ha comès en les 3 eleccions anteriors que l'han portat a la debacle en el que està ara mateix. És a dir, si alguna cosa li han dit als electors, els que no l'han votat i els que s'han quedat a casa, que potser els haurien votat, és, no, per aquí no aneu bé. Haver optat per l'eix progressista, l'eix d'esquerres en lloc de l'eix nacional, i haver-vos quedat amb les aliances dels progres espanyols però abandonar els sobiranistes és una mala opció. I això ho ha entès l'electorat, que ha votat més que l'altra vegada a Junts i en canvi ha donat una bufetada còsmica tant a Esquerra com a CUP. De manera que, sí, és possible que Esquerra pugui optar per fer a Salvador Illa president i segur que Illa ja ha mogut tots els telèfons i ha ofert tot l'oro i el moro. Però, tot i així, Esquerra està en una situació tan complexa que sàviament una part molt substanciant del partit, no sabem si és majoritària o no, creu que aquesta no és l'opció. I crec que per aquest camí està Oriol Junqueras, no així Marta Rovira, evidenciant en aquests moments una bifurcació molt clara, que l'hem vista en les cartes creuades i les decisions que s'han pres. No oblidem que Marta Rovira parlava dels lideratges messiànics, a qui es devia referir. I d'alguna manera és la que ha aconseguit que al final dimitissin tots dos, però en un congrés. Hi ha Oriol Junqueras dient que ell vol ser revalidat i que vol escoltar la gent, per tant, la gent vol dir la seva, vol dir votar-lo. Per tant, tot està obert a dins d'Esquerra. I pensar, com fan triomfalment alguns sectors, alguns mediàtics i els propis socialistes, de que l'única via que té Esquerra és anar cap a Illa, el propi Oriol Junqueras ho ha desmentit, no així els Tardàs i les Rovires, però Junqueras sí, i algun pes té, seria molt agosserat. Esquerra té un problema molt greu i es diu Partit Socialista. De manera que fer Illa president, oi? L'altra opció, fer president Puigdemont. Buf, aquí hi ha tantes ferides, hi ha tantes pro, hi ha tantes males relacions, que òbviament sembla a hores d'ara molt difícil. Però els telèfons estan funcionant, les reunions o el que calgui s'està fent adequadament i silenciosament. Veurem, hi ha una part del partit que creu que aquesta és la via, que es aconsegueixi o no tenir la presidència, per tant, estigui a la presidència o al govern o es vagi a eleccions, Esquerra s'ha de moure cap al sobiranisme i abandonar un eix que el seu votant no li compra. Perquè al final Esquerra a les darreres èpoques semblava més que demanava el vot pels socialistes que per ells mateixos. I així els hi ha anat. Per tant, és difícil, sí, però deixem que falta molt de temps, no ens posem nerviosos, tot està per fer i tot és possible, que diria en Martí Pol. La tercera opció és, si finalment es presenten tant Puigdemont com Illa i no s'aconsegueixen els acords, o bé perquè Illa no se'n surt, o bé perquè Puigdemont aconsegueix l'acord amb Esquerra però no se'n surt amb l'abstenció socialista, anirem a la segona volta electoral. No era el millor, però és el que potser forçaran les circumstàncies per aclarir més el panorama. I aquí també tot està obert una altra vegada i tot és molt interessant. Tal vegada una part del votant independentista que s'ha quedat a casa doncs decideix fer una passa endavant. Ciutadans de Catalunya, si més no aquells que com jo mateixa voleu la independència, no estem tan malament, que diria l'amic Laporta. Tot està per fer, però tot està sent molt possible.